Soc Víctor Hurtado, doctor en Història Medieval i cartògraf. Em dedico a fer mapes. I com a comissari d'aquesta exposició us parlaré de la marca hispànica, concepte geogràfic que completament no té res a veure amb un concepte polític, que defineix en realitat el sud o la part més hispànica o en relació amb la península ibèrica de l'imperi carolingi. Un imperi carolingi del qual aquí a Catalunya hem estat durant molts anys investigant junt amb el meu company de feina, amb el Jordi Bolòs, avui dia professor a la Universitat de Lleida, i que hem fet durant molts anys la cartografia de tots els documents que parlen de la marca hispànica. Una documentació molt rica, quasi bé la més rica d'Europa, que s'ha conservat i que gràcies a això hem pogut refer i hem reconstruït tota la història dels comtats que formaven part de la marca hispànica.